cap a Godall, el grup de jota de Godall a continuació, que ara vos el presentarà Glòria, també en una jota cantada. Que això ho escolto bé, també, que tenim un passant, si voleu, los de Godall. El grup de Godall, que avui havia deixat una representació, no són uns quants més, mos ballaran la jota vella de Godall, que es va perdre, com tantes jotes, però la va recuperar el director de la seva banda de música, i també una composició que ha creat precisament el seu director de la banda, Fernando Buarque, una composició que ha titulat Jota Apressurada. Estos dos balls me'l presenten los balladors i balladores de Godall. Thank you.
Dones godallenques.